Bon dia, Gemmaca. Què tal aquest cap de setmana? Segur que ha anat superbé. Bueno, això espero. Comencem setmana nova. Tenim uns quants dies per fer un munt d'activitats. I bueno, ja sabeu més o menys que estan com les classifico, no? Dilluns tenim cites endevinalles al matí i a la tarda fem les històries de vida. Dimarts tenim les classes de català, taller de català i també de teatre a última hora. Dimecres, taller de memòria, el dijous tenim el viatge pel món i divendres, doncs faig una miqueta de tot, però també he iniciat un apartat que és de les noves tecnologies per intentar ajudar-vos el que sigui possible o acompanyar-vos o donar-vos una mica més d'informació en tot el que és l'ús del mòbil i els ordinadors. Vale? Doncs bueno, com que avui és dilluns, ens toca, primer de tot, donar les respostes en aquest vídeo de les endevinalles, les cites i refranys i els problemes de lògica de la setmana passada, que per cert els heu fet superbé, heu col·laborat molt i hi ha cosetes que us agraden molt, ja ho sé, com los acertijos aquests, no? Que són complicats en matemàtics i la veritat és que superbé, em deixeu al·lucinada. I bueno, pues aquesta setmana també posarem de nous en aquest mateix vídeo, veureu les respostes de la setmana passada i els nous exercicis, que espero que us agradin molt i que avui també les respostes m'agradaria. I res, doncs comencem en uns moments i us deixo ara amb les respostes, primer, a les solucions i després amb les activitats noves. Un petó molt fort i que tingueu un dia meravellós. Mua! Donem les solucions als exercicis de la setmana passada. Comencem amb les endevinalles. La primera endevinalla deia així: tu en portes, te'l toques, te'l saps arreglar, però encara que no vulguis no el podràs comptar. Són els cabells. La segona endevinalla deia: un ramat d'ovelles pasturen de nit i no duen esquelles. Què és? Doncs són les estrelles. Ara comencem amb la segona ronda d'endevinalles. La tercera deia així: em fan a terra i serveixo al mar. Quan sóc a l'aigua, com sé nadar? Què és? És el vaixell. La quarta endevinalla deia així: em fan els arbres i no sóc fruit, fulla ni soca, ni arrel ni suc. I la resposta és l'ombra. Hem arribat a la tercera ronda d'endevinalles. La cinquena deia: una cosa blanca, blanca, que s'agafa i no s'aguanta. Què és? La neu. I la última diu: un gel-sol apedaçat que punta d'agulla no hi ha tocat. Què és? El cel. Passem ara a donar les solucions a les dites i refranys. Hi havia 8 i eren aquestes. Quan les abelles veuen, passo a donar les respostes directament, ¿vale? Quan les abelles veuen, pluja senten. Músic pagat no fa bon so. La tercera diu: abans de dir que sí, pregunta-ho al coixí. La millor paraula és la que queda per dir. La 5. Qui tot ho vol, tot ho perd. Boig amb boig sempre s'avenen. La 7. Qui t'avisa no et vol mal. La 8. Molta pressa i poca endreça. Anem ara a les solucions dels problemes de lògica. Hi havia uns quants. Comencem per la primera ronda. L'1 deia: la nota mitjana aconseguida en una classe de 20 alumnes ha estat de 6. 8 alumnes han suspès amb un 3 i la resta va superar el 5. Quina és la nota mitjana dels alumnes aprovats? Doncs la nota mitjana és 8. Vale? I la segona d'ella: són mentiders? Andrés diu: quan jo dic la veritat, tu també. I el Pablo diu: quan jo mento, que aquí m'he equivocat, tu també. És possible que en aquesta ocasió un menteixi i l'altre no? I la resposta era: no és possible. La falsetat de l'afirmació d'Andrés implica la falsetat de la informació de Pablo i viceversa.
Passem ara a la segona ronda de problemes. I el 3 deia així: el pastor. Un pastor ha de passar un llop, una cabra i un enciam a l'altra banda del riu. Disposa d'una barca a la qual només cava una de les tres altres coses. Si el llop es queda només amb la cabra, se la menja. Si la cabra es queda sola amb l'enciam, se la menja. Com ho ha de fer? I la resposta és: el pastor passa primer la cabra, la deixa en una altra riba i torna pel llop. I en creuar, deixa el llop i torna amb la cabra. Deixa la cabra i creua amb l'enciam. Deixa l'enciam amb el llop i torna per la cabra. I el quart problema deia l'explorador condemnat. Un explorador va caure en mans d'una tribu d'indígenes. Se li va proposar l'elecció entre morir en la foguera o enverinat. Per això, el condemnat havia de pronunciar una frase, tal que, si era certa, moriria enverinat, i si era falsa, moriria en la foguera. Com va escapar el condemnat de la seva sort? Doncs el condemnat va dir: moriré en la foguera. Si aquesta frase és certa, el condemnat ha de morir enverinat. Però en aquest cas ja és falsa. I si és falsa, ha de morir en la foguera. Però en aquest cas és veritable. El condemnat va ser indultat. Bueno, maquíssims, què tal? Com han anat aquests exercicis? Com estan les solucions? Segur que superbé. I si no, segur que heu après moltes coses, que això és fonamental a la vida. Bueno, vosaltres ja ho sabeu. Doncs jo encantada, si heu après. I si les teniu bé, doncs millor. Doncs ara, com sempre, donem pas als nous exercicis per aquesta setmana, d'endevinalles, d'exercicis de lògica i de refrans o cites, ¿vale? Això d'una banda, però també, abans de començar, vull recordar-vos que aquesta tarda tenim les històries de vida, que és superinteressant, perquè sempre parlem de casos reals que us poden passar, que segurament molts de vosaltres també heu passat o coneixeu algú, no?, del vostre voltant que ho està passant. Per exemple, aquesta tarda en parlarem de com gestionar quan ens sentim malament, no? Perquè de vegades passen coses a la vida, pues això, que ens afecten i és normal, som humans, no? Pues a veure com podem portar-ho això de la millor manera possible. A veure si entre tots aconseguim recopilar les màximes eines possibles, no?, per donar solucions. D'acord? I, bueno, m'agradaria molt que col·laboréssiu també en aquest tipus de dinàmiques perquè són molt importants. Tot el que sigui relacionat, no?, amb les nostres emocions, amb el que ens afecta, això és molt important també per sentir-se bé, que és el que volem, no?, en definitiva. Vale, doncs ara sí que no m'enrotllo més, però recordeu-se agafar una llibreta o un paper, un llapis i una goma o un bolígraf, com més us agradi, i també que us recordo que podeu donar l'stop les vegades que siguin necessàries, perquè de vegades el vídeo va massa ràpid i no us donaria temps a llegir-ho, però sempre ja sabeu que podeu donar l'stop i també fer cap enrere o cap endavant, vale? Doncs ara sí que sí, passem a les noves activitats i ens veiem aquesta tarda. Petons maquíssims i que vagi molt bé. Mua!